dels compromisos que hem adquirit en aquest nou mandat de l'Associació Catalana de Municipis, no? De tornar a alçar la veu, de tornar a que la veu del municipalisme sigui una veu forta, que es tingui en compte, perquè, repeteixo, sense la veu del municipalisme, que és qui copsa de primera mà quines són les necessitats de la societat, dels ciutadans i ciutadanes d'aquest país, doncs difícilment es podran fer lleis doncs, que tinguin en compte aquestes necessitats i aquesta evolució del que cal, no?, afrontar com a reptes que tenim com a societat. No diria que estem a la UCI, però sí que estem en un moment de criticitat, perquè el finançament local doncs, és un repte que tenim pendent d'ençà que hi ha ajuntaments democràtics, que no està ben resolt, que hi ha unes competències que no ens són pròpies però que estem prestant des del món local, que no va acompanyat del finançament necessari i, per tant, en aquest sentit, doncs, la salut és feble si no es resol a temps. Jo crec que ara som a temps de resoldre-ho i, per tant, diguem, de tallar el que pot ser un problema més greu però que s'ha d'abordar de manera immediata. Jo crec que hem de poder parlar-ne, hem de poder definir i aclarar quines són les competències que hem d'entomar des del món local i quin és el finançament adequat i, no, i d'on ha de venir aquest finançament per poder fer front a aquestes competències amb totes les eines que necessitem. No? I per tant, no és tant quines han de ser, sinó que allò que fem estigui endreçat, estigui reconegut i s'acompanyi d'un finançament just. Aquesta és una dels reptes que tenim com a Associació Catalana de Municipis d'abordar doncs, això, evitar el despoblament. I això què vol dir? Això vol dir que tu has de poder garantir que en el teu país, ja visquis a la metròpoli barcelonina com si vius a doncs, això que en diuen el territori, no? Que vol dir el país, la resta del país diferent a l'àrea metropolitana i el que és la ciutat de Barcelona, doncs has de poder garantir els mateixos serveis i no generar ciutadans de primera i ciutadans de segona. Això vol dir connexió amb fibra òptica, això vol dir que, no? Que puguis desenvolupar el teu projecte de vida on tu vulguis desenvolupar-lo amb totes les eines necessàries. No?